És un dels moments del quinto musical que s'ha fet aquest divendres al pati de l'escola El Farell, a Caldes de Montbui. Una de les activitats que ha inclòs la jornada solidària que el centre ha impulsat en benefici de la investigació de les malalties minoritàries a l'Hospital de Sant Joan de Déu. Perquè pensem que és important treballar els valors amb els nens i nenes de l'escola, el valor de l'empatia, de la solidaritat, del posar-se en el lloc de l'altre, d'ajudar-nos els uns als altres i de valorar l'esforç que fan altres persones que potser no ho tenen tan fàcil com ho tenim nosaltres. L'escola va decidir destinar els diners de la jornada solidària a aquesta investigació en solidaritat amb dos alumnes, la Lucía i el Leo, que pateixen malalties rares. El centre és inclusiu i adapta la pràctica educativa i les instal·lacions als alumnes. A més, compten amb recursos externs, però afirmen que sempre en falten. Primer, acompanyar-los, no?, amb totes les necessitats que tenen, tant físiques com emocionals, i bàsicament el seu dia a dia ajudar-los, acompanyar-los amb tot el que necessitin. La paraula inclusió és molt bonica, però no sempre ve acompanyada de tots els recursos que necessitem. I aleshores, doncs, el dia a dia és feixuc, moltes vegades. Ens arremanguem i fem tot el possible perquè això es faci possible, però sí que és veritat que necessitaríem més coses, no? Més a nivell humà, a nivell material, a nivell una mica en general. La participació a la Festa Solidària ha superat les expectatives de l'escola. Ha vingut molta gent, molta més gent de la que nosaltres havíem previst inicialment. Nosaltres havíem fet una estimació que teníem apuntades unes 150 persones i al final ho hem doblat pràcticament. Per tant, molt contents de la resposta del que seria tota la comunitat educativa de l'escola. La xifra total dels diners que han recaptat encara es desconeix perquè durant aquesta setmana i la que ve mantindran unes guardioles que poden fer engreixar el donatiu.